presentació de l'Stephen. I el que sí m'agradaria, abans de passar la paraula al Jordi i al jugador, és un cop ja hem tancat pràcticament la plantilla, agrair públicament en nom del club l'esforç dels professionals, tant el Jorge com el Joaquín com el Jordi, principalment, amb la confecció de la plantilla, que creiem que hem fet una plantilla que aquest any sí podem dir que ha tingut compensada i que des del gener, que vam començar amb les renovacions, creiem que hem aconseguit fer una plantilla que ens permet competir en una lliga que serà molt exigent, però que sortirem amb les màximes il·lusions, les màximes esperances. Llavors, s'hi volia agrair i l'esforç també que hem fet des del club per poder aconseguir aquesta plantilla. Així, d'aquesta manera, creiem que és una plantilla engrescadora i que creiem que a Barris aquest any podem tenir un bon espectacle. Bé, un cop això, us passo la paraula a en Jordi, que us presentarà tècnicament al jugador. Gràcies. Per sota, no? Sí, ara us ajudo. Sí. Bueno, l'Steven és un noi excel·lent. Ens hem trobat des del principi una persona de naturalesa molt cauta, molt prudent, aquestes persones que al principi ho observa tot, no? I ara, a poc, ja es comença a soltar, ja es comença a ensenyar tot el que porta, no? Ell és un jugador que ocupa la posició de 2, d'escolta, amb molta capacitat per tirar, sortint de bloquejos indirectes, des d'estàtic, tot i això, tot i que se'l vulgui etiquetar només com un tirador a vegades, és capaç de fer moltes més coses, és capaç de ficar la peu al terra, és capaç de jugar al bloc directe, és capaç de tirar des del bloc directe. És un jugador que a més físicament té molta capacitat per rebotejar, i això ho feia la temporada passada a la seva universitat. I també hem vist durant ja els primers amistosos i durant els primers entrenaments que és capaç de llegir molt bé el joc i de passar als seus companys. L'equip en aquests primers entrenaments s'està passant molt bé la pilota, perquè els jugadors que tenim creiem que la distribueixen millor, i ell és un dels artífecs que aquesta pilota circula amb més velocitat. Llavors estem molt contents de tenir-lo aquí i de moment la seva actitud, com no és d'una altra manera, és excel·lent i va cap amunt cada dia. Per evitar passar els micros amunt i avall, si us sembla, si fem primer les preguntes al Jordi i després passem a l'Steven directament? El Jorge va definir a Steven com un 2 en defensa i un 3 en atac. Com se pot llegir aquest sistema de joc? Que després el Mike certament se gira una mica, que és un 3 en defensa. Sí, de fet jo diria que una de les característiques de la plantilla aquest any és que hi ha molta polivalència i molta capacitat d'intercanviar posicions. Estem parlant de que l'Eric pot fer 4-5, Marc Martí pot fer 4-5, inclús a vegades 3, el Miqui pot fer 3-4, Agustí 2-1-2, Albert 1-2, i tant el Mike com l'Steven creiem que ens podem moure en aquesta posició quan el Miquel no estigui pista. És a dir, ens podem plantejar jugar amb 3 jugadors petits i tant l'Steven com el Mike són capaços d'ocupar aquesta posició del 3 petit, i jugar amb 3 jugadors petits a l'exterior. Però sí que serà el que comentes, que jo crec que una de les nostres bases aquest any és ser capaços de moure aquesta plantilla i això penso que a l'hora de plantejar els partits ens dona molta flexibilitat i dificulta l'escouting rival. Suposo que una de les coses que mireu més és l'adaptabilitat d'un jugador als Estats Units. La primera vegada que surt de casa ja han tingut experiències bones, dolentes. Com veieu l'Steve? Està agafant, quin camí està agafant? Sí, la veritat és que això és una cosa que mai podràs saber en els vídeos, dels partits que has mirat o els highlights, però la veritat és que, com t'he dit, és prudent, caute, té aquesta naturalesa, però jo diria que s'està adaptant molt bé, té moltes ganes de conèixer coses, té molts interessos. Aquest matí, per exemple, estàvem parlant i diu, ostres, potser el diumenge pujo a la Seu Vella perquè he vist que és un monument xulo, I, jo el veig adaptant-se a bon ritme i amb ganes de fer-ho el més ràpid possible. Alguna més pel Jordi? Passem a l'Steven. Explain yourself, your first thoughts being Lleida. That's one minute. In English, don't worry. Can't do it in Spanish.
So I'm Steven Santa Ana. It's been really good being here so far. Everyone's been really welcoming. It's been really good getting to know the guys so far. Been good getting to know the coaching staff as well. Been having a lot of fun so far. A little jet lag, so I haven't get to see as much of the city as I'd like yet, but excited to go see and explore a little bit more in the upcoming weeks. Jordi, si pots. Sí. No cal, bueno. Sí, bueno, ja he dit que s'ha sentit molt benvingut pels companys, per l'staff, per tota la gent del club, que evidentment els primers dies anava una mica amb el jet lag, com van tots els americans, i després de que, bueno, amb tot el tema de la pretemporada i el volum d'entrenaments que hi ha, li agradaria veure una mica més la ciutat, però encara no ha tingut temps, però ho farà. I aviat menjarà cargols, Teniu preguntes? Well, Steven, how you define yourself as a player in the court? As a player, really pride myself on being able to do a lot of different things. I don't like being classified as just a shooter. I like to be able to say that I can score in a lot of different ways, as well as being able to defend really well. It doesn't do a whole lot of good if you can score a lot of points if you can't guard. So really pride myself on defense as well, and just doing a lot of things the little stuff, diving on the floor, hustling, stuff that'll help the team out. Really pride myself on being able to do a lot of different things like that. Bueno, tal com havíem dit abans, que ell no es defineix només com un tirador, sinó que ell creu i que tots veiem que és capaç de fer més coses, d'anar cap a l'aro, de jugar bloc directe, d'ajudar els companys en defensa, i també fer-ho per ell mateix, la defensa del Perú. I això és una miqueta el que comentava. What do you think the skills you need to improve in this season? The biggest thing has been focusing on this summer and this season. Really working on being a better ball handler. I'd love to be able to play more of a point guard position, as well as improving on off the dribble shooting. I feel good stand still shooting, but really working on being able to dribble and create my own shot. Sí, bueno, quan he preguntat que volia millorar, el que ell parlava era de l'habilitat amb el vot, per crear o per ser capaç encara de millorar les situacions en les que juga bloc directe, i ser capaç des d'aquest vot, ser capaç de tirar. I diu, em sento supercòmode des de peus parats, soc capaç de fer-ho des del vot, però encara tinc marge de millora en això. Do you know something about the league? How are the players? How is the style of the game? Do you know someone of the league playing here? Do I know anyone playing? My college teammate's playing in Madrid for their team. I'm not sure the name. Canoe. Yeah, he's playing for Madrid. So it'll be fun playing him. He was my roommate last year. He's my first roommate in college, and so it'll be fun playing against him this year. Bueno, diu que té un company, quan l'he preguntat per companys de la Lliga, us coneixia el que havia jugat a l'Alep, i el company d'universitat que tenia, el roommate, jugarà a Canoe aquest any i li fa molta il·lusió trobar-se en competició. Alguna més? No? Ja està? Doncs gràcies, merci.